Perquè gràcies a nosaltres hem anat sentint les notícies i hem estat una mica amb molt transistor i les piles aquí anant aguantant. La jornada va començar amb col·lapses a les carreteres, amb milers de conductors atrapats, va continuar amb talls de llum que es van allargar fins a 10 dies, alcaldes desesperats, acusacions de falta de coordinació, compareixences al Parlament, un expedient sancionador. Un any després volem saber com estan les coses. S'han solucionat tots els problemes, queda alguna qüestió pendent de resoldre i el més important, estem segurs que aquell caos monumental no es tornaria a repetir? Doncs per parlar-ne ens acompanyen avui al matí de Catalunya Ràdio el senyor Josep Maria Esteve, subdirector general d'Operacions i Distribució d'Endesa. Senyor Esteve, molt bon dia. Molt bon dia. Moltíssimes gràcies per ser avui aquí en aquest estudi i també ens acompanya Manuel Pardo, des del director general de Protecció Civil a l'estudi de Ràdio Pirineus a Puigcerdà. Senyor Pardo, molt bon dia. El senyor Joan Rovira, secretari general del Consorci Forestal de Catalunya. Senyor Rovira, bon dia. Hola, bon dia. I també connectarem amb el senyor Espadaler de seguida, president de la Cambra de Comerç de Girona, i amb la Cristina Alsina, presidenta del Consell Comarcal del Gironès. Senyor Alsina, molt bon dia. Molt bon dia. Anem a mirar-nos el 8 de març amb la perspectiva d'un any de calendari. Senyor Esteve, des d'Endesa, s'ha fet la feina, com han viscut aquest any? Bueno, nosaltres realment el que va passar aleshores va ser, com ja és de tots conegut, una nevada molt intensa, molt important. No és una nevada qualsevol, una nevada com aquella, doncs, es té que produir una sèrie de condicions molt especials. Des del Col·legi d'Enginyers ens deien aquest matí que en cas de tornar-se a produir és inevitable que tornés a passar el que ha passat. El que hem de procurar tots plegats és que si torna a passar, la incidència doncs, la puguem minimitzar, i això és el que hem fet. Bueno, doncs anem a enviar-li una idea per minimitzar la incidència. Li anem a plantejar quin benefici aporten aquestes infraestructures situades dins dels jardins de cases i espais privats. Bueno, li anem a demanar que ens doni les gràcies per haver allotjat postes d'algunes de les companyies que imagino que han adquirit al llarg dels últims anys. Si més no, tenim Endesa, igual que tenim Telefònica. Si més no, això donarà activitat i ocupació a moltes i moltes persones de la Vall d'Aro. Una font d'ocupació, un financiador. Endesa. Potser les empreses del seu grup poden fer el gran patrocini. Farien publicitat i farien patrocini. Anem a dir que farien alguna cosa així com una mena de publicini. Un publicinios, sí senyor. És bona idea. Què et sembla, Reguer? Sembla bé? Molt bé. I ana tu, Mota. Què li sembla la Mota? La Mota és una cosa molt llesta, molt llesta, i segur ja s'ho està pensant. Et sembla bé o què? Sí. O sigui, anem a arribar a un consens, tots els veïns i les administracions locals. Anem a demanar-li a Endesa que ens doni les gràcies per haver tingut en els nostres jardins les seves infraestructures. Ah, i els anem a preguntar, no? No et sembla? Sí, aquesta és una idea del Reguer. Els anem a preguntar que a partir d'aquest any 2011 què pensen fer? Perquè nosaltres, si les hem de mantenir i ja ens han donat les gràcies, potser ens agradaria, no sé, que ens donguessin una altra cosa. Potser un publicinio d'aquests per una actuació sostinguda, per extendre tot això a les altres valls de Catalunya. Comencem per la Vall d'Aro, seguim per la Vall d'en Bas, a continuació anem a la Cerdanya i ja estem a les valls d'Andorra. Ah, doncs és bona idea. Això de pujar-se de tant en tant a la palmera, com deia el Gato Pérez, és bona idea. I és que l'aire aquest de l'Empordà és molt inspirador. Però clar que també el temps, la herba, la fusta, els ferros, els arbres, les plantes. Inspiració, sí.